Bona tarda. La tinent d'alcalde d'Urbanisme, Carme Labòria, ha presentat la seva dimissió com a regidora i renuncia a la seva acta com a càrrec electe a l'Ajuntament de Terrassa. També es donarà de baixa del Partit dels Socialistes de Catalunya després de 34 anys de militància. Aquesta decisió l'ha comunicat aquest divendres a l'alcalde Jordi Ballart. Carme Labòria, de 49 anys, tornarà a la seva professió com a gestora d'administració pública. Ampliem detalls després de conèixer la resta del més destacat d'aquest divendres. Ho fem, com sempre, en el sumari. No hi ha hagut cap incidència greu a Terrassa, malgrat les fortes ratxes de vent. Entre bombers i protecció civil, només s'ha hagut d'actuar en una quinzena d'incidències lleus. Un centenar de persones es concentra al Raval per protestar contra l'absolució dels quatre policies en el cas Jonathan Carrillo. La família del jove mort presentarà recurs davant del Tribunal Suprem. El Museu de la Ciència estrena l'exposició La dona al món industrial. Es tracta d'un recull d'informacions, textos, vídeos i fotografies del paper femení en el procés d'industrialització del país. La notícia ha saltat aquest matí i a només 4 mesos de la convocatòria de les eleccions municipals. La fins ara regidora socialista Carme Labòria deixa l'Ajuntament, dimiteix com a regidora i torna de nou a la seva professió de gestora d'administració pública. Carme Labòria portava 34 anys com a militant del Partit dels Socialistes de Catalunya, formació política que també deixa com a militant. La tinent d'alcalde d'Urbanisme, Carme Labòria, presenta la seva dimissió com a regidora i renuncia a la seva acta com a càrrec electe a l'Ajuntament de Terrassa. En els pròxims dies també es donarà de baixa del Partit dels Socialistes de Catalunya després de 34 anys de militància. Aquesta decisió l'ha comunicat aquest divendres a l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart. Segons ha pogut saber, que en el Terrassa, en el ple de dilluns, l'encara regidora ja no assistirà a la sessió. Carme Labòria es donarà d'alta del nou partit Més Moviment d'Esquerres, la scissió del PSC, que agrupa el sector més catalanista del partit. Una decisió molt difícil, perquè jo fa molts i molts anys que milito al Partit Socialista. Jo, des de que tenia 14 anys, vaig començar amb les joventuts, per tant, fa 34 anys, una mica més de 34 anys que anava del braç d'aquest projecte polític, però que entenc que els últims mesos, els últims potser un parell d'anys, no donen cobertura a aquest moviment, a aquesta necessitat o aquesta voluntat del poble de Catalunya a tenir una manera diferent. Penso que hem renunciat una mica, el Partit Socialista havia renunciat una mica amb tot el tema del catalanisme, que per mi és igual d'important que el socialisme, i entenc que aquest projecte que neix dona més cobertura a la meva ideologia. Els partits polítics són mers instruments per defensar el que tu penses, i per tant, si hi ha un partit que s'adapta més al que jo penso, doncs iniciaré aquesta nova etapa amb aquest nou partit. En els darrers temps, la regidora s'havia incomodat amb el seu grup a l'Ajuntament pel posicionament davant les propostes sobre el dret a decidir i la consulta pel 9 de novembre. Carme Labòria va entrar a l'Ajuntament de Terrassa de la mà de l'aleshores cap de llista pel PSC, Pere Navarro. Ella era la número 4 de la candidatura. Va ocupar els càrrecs de regidora d'Urbanisme i més tard de tinent d'alcalde de tota l'àrea. El 2011 va repetir candidatura, aquest cop de número 3 de la llista. En aquest mandat ha estat tinent d'alcalde de promoció econòmica fins que Navarro va deixar l'alcaldia el desembre del 2012. Aleshores va passar a ser tinent d'alcalde amb més responsabilitats, com ara via pública, mobilitat o la policia, entre d'altres. Carme Labòria, de 49 anys, tornarà a la seva professió com a gestora d'administració pública. Doncs després de la renúncia de Carme Labòria, Alfredo Vega serà el nou tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, assumint totes les delegacions que fins ara tenia Labòria en aquesta àrea, mentre que Josefina Soler passa a ocupar la tinença d'alcaldia d'Hisenda i Serveis Generals, mantenint les delegacions que fins ara tenia de regidora de Promoció de la Gent Gran, Pla de Barris i Districte 4. Pel que fa a la regidoria de Salut, Josefina Soler la mantindrà fins que es faci efectiva la incorporació del nou regidor o regidora socialista, segons l'ordre de llista del PSC, el proper ple de febrer. Així, amb la nova reorganització de l'equip de govern, l'ordre dels tinents d'alcalde queda de la següent manera: Alfredo Vega, primer tinent d'alcalde; Manuel Pérez, segon tinent d'alcalde; Amadeu Aguado, tercer; i Josefina Soler, quarta tinent d'alcalde. L'alcalde Jordi Ballart ha expressat el seu més profund respecte a la decisió personal
de la Bòria, amb qui ha mantingut, segons ha dit, des del primer dia, una relació excel·lent. L'alcalde també ha afirmat que la Bòria és una de les millors regidores que han passat per l'Ajuntament de Terrassa, amb una dedicació i una implicació en el càrrec excepcionals. Segons Ballart, tots nosaltres hem d'estar-li agraïts per la seva feina i el seu alt grau de compromís al servei de la ciutat al llarg de tots aquests anys. Cap incidència greu a Terrassa, malgrat les fortes ratxes de vent de les últimes hores que han obligat a tenir activat el Pla d'Emergència Municipal en fase d'alerta. Entre bombers i protecció civil només s'ha hagut d'actuar en una quinzena d'incidències, totes elles, però, de caràcter lleu. Les fortes ratxes de vent de les últimes hores a Terrassa i a la comarca no han provocat cap incidència greu. Entre bombers i protecció civil només s'ha hagut d'actuar en una quinzena d'incidències. Totes elles han estat de caràcter lleu, com ara la retirada d'un envà pluvial al carrer Galileu o una uralita despenjada de la teulada al carrer Escultor Clarà. Malgrat que no s'han detectat incidències greus, el vent sí que ha bufat fort durant la passada nit. Al centre de Terrassa s'han registrat ratxes de vent de fins a 81 km per hora, a Canaurell de 76 i al nord-est de la ciutat 75 km hora. La situació de normalitat ha estat la nota destacada d'aquest divendres al matí i la força del vent ha anat disminuint. No s'ha tancat cap escola ni s'han suspès les classes. Als parcs de Vallparadís i Sant Jordi s'ha tornat a reobrir el públic. Per tal de fer un seguiment de la situació d'emergència, l'Ajuntament de Terrassa està informant puntualment de l'evolució de l'episodi de vent a través de la web municipal. La síndica municipal Isabel Marquès ha presentat la memòria de l'exercici 2014. Respecte als greuges, 92 són motivats per una actuació de l'Ajuntament, bàsicament multes, i 124 no eren de la seva competència i es van adreçar majoritàriament al síndic de greuges de Catalunya. Durant el 2014, la síndica municipal de Greuges de Terrassa ha atès 1.031 casos. El 2013 van ser 1.124. Per tipologies, 4 són actuacions d'ofici, 216 greuges i 384 consultes que no van generar expedient. Respecte als greuges, 92 són motivats per una actuació de l'Ajuntament, bàsicament multes, i 124 no eren de la seva competència i es van adreçar majoritàriament al síndic de Greuges de Catalunya. Són queixes per deixar de cobrar la renda mínima o per la llei de dependència, per exemple. No els fem viatjar fins a Barcelona perquè presentar la queixa, sinó que ho fem nosaltres des d'aquí. Les 4 actuacions d'ofici són recomanacions de la síndica a l'Ajuntament perquè modifiqui o millori algun aspecte, que les multes a menors se substitueixin per treballs comunitaris, que es millori la informació acústica dels autobusos per facilitar la mobilitat a les persones amb visió reduïda, que a les notificacions administratives informi els ciutadans del seu dret d'accés a la sindicatura en defensa dels seus interessos i, finalment, el dret a utilitzar la targeta Bus 65 fins a la data de caducitat establerta al carnet. Aquesta última recomanació és l'única que ha estat contestada pel consistori per escrit per no acceptar-la. Sessions formatives, xerrades o l'organització del Dia Universal dels Drets dels Infants són altres activitats recollides a la memòria de l'any. A banda d'aquestes actuacions, la síndica fa una reflexió sobre el barri de Can Anglada. Hauríem de trobar solucions per restablir una altra vegada l'ambient de civisme i aconseguir el benestar de tots els veïns i veïnes d'aquest barri. El 29 de gener de fa 5 anys, Isabel Marquès començava el seu mandat com a síndica municipal. Per aquest motiu s'ha triat aquesta data per presentar el balanç de l'any públicament i als regidors. Tant l'alcalde com els regidors estan d'acord amb que jo quedi en funcions, em prorrogui, durant un any fins a l'elecció del nou consistori que serà passat el mes de maig d'aquest any 2015. La síndica assegura que Terrassa no és una ciutat conflictiva, però que el grau de desconeixement de la ciutadania sobre els seus drets és molt elevat. Un equip de 32 persones netejarà grafits en 50.000 metres quadrats de parets. Han estat contractades per un període de 6 mesos a jornada completa a través de plans d'ocupació. Un dels nous equips es troba aquesta setmana al barri de Sant Llorenç, on treuen les pintades del poliesportiu municipal. Allà els ha visitat l'alcalde Jordi Ballart. 32 persones dividides en 9 equips treballen aquests dies en la neteja de grafits a diferents punts de la ciutat.
han estat contractades per un període de 6 mesos a jornada completa a través de plans d'ocupació del Servei d'Ocupació de Catalunya. Un d'aquests equips es troba aquesta setmana al barri de Sant Llorenç, on treuen les pintades del poliesportiu municipal. I és que s'ha detectat que és en llocs com aquest, zones esportives, escoles i altres espais on es concentra molta gent, on més pintades incíviques s'hi fan. Aquest matí han rebut la visita de l'alcalde Jordi Ballart, que ha comprovat el desenvolupament de les feines juntament amb altres regidors i tècnics municipals. Era una necessitat molt clara a la ciutat. De fet, des de fa pràcticament un any que els serveis municipals estan fent una anàlisi molt en profunditat de les diferents parets que hi havia grafitis de tota la ciutat, tant parets públiques com privades, i el que es tracta és poder donar oportunitats a persones, poder donar oportunitats laborals i alhora també que això signifiqui una millora substancial del que és el manteniment de la nostra ciutat, per poder tenir aquesta ciutat digna, confortable que volem. Al novembre van rebre formació específica i des de finals de desembre treballen netejant façanes públiques, privades i municipals. En total, prop de 50.000 metres quadrats de parets. Les d'obra vista i pedra es netegen, la resta es pinten del color original i també es té en compte si es tracta de grafits artístics per conservar-los. Bé, una mica ja es veu, també, si són pintades indiscriminades o són tags o són actes vandàlics en molts casos, del que és l'art urbà del grafit. Moltes vegades són obres que s'han fet conjuntament amb grups de joves a través del Servei de Joventut i, per tant, aquí, en aquest cas, en el cas de Sant Llorenç, on s'ha parlat amb la Associació de Veïns, s'ha parlat amb els joves del casal i una mica es consensua quins són els que s'han de borrar i quins són els que s'han de mantenir. La campanya de neteja de grafits compta amb un pressupost municipal de 552.000 euros i s'enmarca en el programa de neteja en marxa. A l'obrir aquest informatiu us dèiem que després de la dimissió de Carme Labòria com a regidora i militant del PSC, té previst de donar-se d'alta del partit Més, Moviment d'Esquerres. Precisament Més es presentava a la nostra ciutat amb l'objectiu d'ocupar l'espai socialista sobiranista a Catalunya. Moviment d'Esquerra s'ha presentat en societat aquest dijous a la ciutat. Més és el partit polític que neix de la suma de Nova Esquerra Catalana i Moviment Catalunya. No renuncien a incorporar properament Avancem, de l'exdiputat Joan Ignasi Lena, un altre dels partits que ha nascut fruit d'una cissió del PSC. Més vol tenir presència a les eleccions municipals, però els seus membres encara desconeixen si concorreran en coalició amb algun partit o per separat. Nova Esquerra Catalana es va presentar conjuntament amb Esquerra Republicana a les passades eleccions europees i ara veuen com una opció repetir aquesta aliança a la ciutat. En aquest sentit, reconeixen que es produiran converses formals en els propers dies. Moviment d'Esquerra es veu necessari fer confluir les forces socialistes catalanes. Que hi hagi a Catalunya un partit socialista sobirà i sobiranista. És a dir, que és el que molts dels que formem part ara del Moviment d'Esquerres són procedents del PSC, o votants del PSC que ens han vist defraudats per la trajectòria que aquests últims anys ha anat prenent el PSC davant dels canvis i la posició que requeria Catalunya. I, per tant, la creació d'aquest partit és com posar una senyera allò al mig del tema i dir a Catalunya fa falta un partit socialista d'aquestes característiques. Més es presenta amb algunes cares visibles, com l'històric regidor socialista de la ciutat, Jordi Labòria, l'antic primer secretari del PSC a Terrassa, Josep Serra, i Esperança Garrido, vinculada al moviment encapçalat per Ernest Maragall. A l'acte hi han acudit diferents personalitats del món polític terrassenc. Concentració de protesta aquest dijous al vespre al Raval de Montserrat per la decisió judicial del cas Jonathan Carrillo. Un centenar de persones manifestava el seu malestar per la sentència que absol 4 policies municipals de Terrassa. La família del jove, mort el setembre de 2009, anuncia que presentarà recurs davant del Tribunal Suprem. La família de Jonathan Carrillo té previst de recórrer davant el Tribunal Suprem la sentència que es coneixia aquesta setmana, la qual ha absolt 4 policies. Jonathan Carrillo va ser el jove de 26 anys que va morir el setembre del 2009 després d'una actuació de la policia municipal. El judici es va fer el passat mes de setembre. Un centenar de persones, entre familiars, amics i el col·lectiu que els dona suport, Solidaritat Antirepressiva de Terrassa, han volgut manifestar aquest dijous al vespre el seu malestar per la sentència i ho han fet amb una concentració de protesta al Raval de Montserrat. El col·lectiu ha difós un comunicat on considera la resolució absolutòria més semblant a un escrit de defensa en favor dels acusats que una veritable sentència. A més, entenen que les argumentacions del tribunal són un insult al sentit comú i que la decisió judicial demostra una vegada més que la justícia no és igual per tots. Esto no hay justicia, ¿no? Esta juez, pues, no sé si estará presionada por alguien, por algún sistema de aquí de Terrassa o de Cataluña, pero eso no es justicia. Es que nos subimos por las paredes con esta justicia que tenemos aquí en Cataluña. Esperemos que en Madrid lo hagan mejor y vayan los 4 a la cárcel.
El problema de la sentència és que no arriba a determinar qui és l'autor d'aquest cop. Nosaltres, per això, que tenim intenció, ja ho dic, de presentar un recurs de cassació al Tribunal Suprem, entenem que sí que hi ha suficients indicis per part d'aquests dos testimonis que van veure els fets de que l'autor és la persona que l'autor està determinat és la persona que li va donar el cop. La concentració de protesta va acabar amb una ofrena floral i d'espelmes amb la imatge de Jonathan Carrillo. Cambra Activa aposta per la col·laboració entre els sectors públic i privat. Tres experts, un del sector de l'aigua i l'altre de la sanitat, en empreses amb participació pública o privada, fan una ponència en què defensen la col·laboració entre els dos sistemes com una oportunitat de creixement empresarial i alhora de millora del servei. En aquest segle, els dogmes sobre el sector públic i privat ja estan superats. Així ho han volgut fer veure en una sessió de Cambra Activa els tres experts en empreses amb participació pública o privada. En la xerrada, dos dels ponents, un del sector de l'aigua i l'altre de la sanitat, han revelat que la cooperació pública o privada és una oportunitat de creixement empresarial i alhora de millora del servei. El que és evident és que el sector privat permet aportació de tecnologia, coneixement i això no s'ha de malmetre. Ara bé, moltes vegades quan parlem de privatitzacions hem de veure el sector públic per què vol privatitzar. Vol privatitzar per millorar el servei o vol fer purament una privatització estrictament financera? Això és molt car, això no val la pena. Ara bé, el que no hi ha cap dubte és que la participació del sector privat millora el servei. Defensant les bondats de la col·laboració públic-privat, perquè no crec que ens haguem de decantar per un sistema exclusivament de titularitat privada o de titularitat pública. Penso que l'important és que tots dos sistemes col·laborin i cooperin per donar el millor servei a la població. O sigui, no és defensar un o un altre model amb participació més o menys pública, sinó saber per què cooperen, en què són complementaris i quin és l'objectiu final, que és l'aportació de valor al ciutadà. La sessió, celebrada aquest dijous a la tarda a la Cambra de Comerç, ha estat adreçada a empresaris, directius, professionals i representants institucionals. Des de l'any 2001, la Cambra de Comerç organitza Cambra Activa, un punt de trobada i reflexió per a emprenedors i directius. L'objectiu és tractar temes d'actualitat o de transcendència econòmica. En 14 anys, per Cambra Activa hi han passat 130 ponents amb l'assistència d'uns 2.700 empresaris. El Terrassa Futbol Club vol retrobar-se de nou amb la victòria aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. A partir de les 5 de la tarda rep la visita de la Muntanyesa en partit de la tercera divisió. En els darrers 5 partits, el Terrassa només ha estat capaç de sumar 3 punts. Ara és cinquè, exactament a 5 punts de les posicions de play-off descens. Per tant, no val doncs, seguir perdent punts. Haurà de tenir molt en compte la presència de l'exterracista Pedro García a les files del Muntanyesa, un veritable golejador. El Terrassa Futbol Club s'ha conjurat per no deixar escapar més punts si no vol despenjar-se de les places de play-off descens i si no vol que fins a 7 equips el puguin superar a la classificació. Aquest diumenge, a l'Olímpic, un escenari on els de David Pirri no s'han fet forts, arriba una Muntanyesa que, després d'un inici molt irregular, torna a aspirar als llocs de promoció. Els de Nou Barris són un equip que sempre li posa les coses difícils al Terrassa pel seu estil de joc, tot i que fora de casa baixa molt el seu rendiment. Tot i això, en el seu record més recent està el 4-0 del partit de la primera volta. Actualment ocupen la 12a posició, amb 29 punts, dos menys que el Terrassa, i venen de guanyar 3-1 al Cué, al Vilassar de Mar, amb un hat-trick de l'exterracista Pedro García. Un equip que s'encierra atrás i que intenta salir a la contra i que va a ser su juego en el balón parado, seguramente. Vamos, como todo lo que, todos los equipos que vienen aquí al estadio. Y hay que ir a por ellos y ganar y volver a nuestra identidad y hacer el fútbol que nosotros sabemos hacer. Amb la recuperació de Juli, que s'havia perdut els últims partits per lesió, el tècnic del Terrassa no tindrà cap baixa per rebre la Muntanyesa. Cristian López Carballo serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. No deixem el futbol, parlem de la segona catalana i concretament de la Penya Sant Pedro, l'equip agarenc millor classificat ara mateix
i amb opcions de pujar a primera. Actualment, el conjunt del Bonaire ocupa la plaça de promoció d'ascens i la directiva del club vol aprofitar-ho per enganxar els seus simpatitzants i amb l'aficionat al futbol de la ciutat. Per això engega una nova campanya que, sota el lema Mobilitza't amb la penya, pretén augmentar la seva massa social de cara a la segona volta. La penya Sant Pedro ofereix un carnet a 15 euros per als 9 partits que l'equip de José Luis Duque ha de disputar a casa. La promoció inclou també el partit de promoció si els agrencs s'hi classifiquen. Qui compri aquest carnet entrarà en el sorteig d'un smartphone i d'una panera. El carnet inclou ja el partit d'aquest diumenge, el primer de la segona volta contra el Sallent. La gent ha perdut l'acostum d'anar al camp de futbol a veure partits d'amateurs i estem treballant de cara a això, aconseguir que vingui més gent. Aviam si podem en aquesta segona volta doblar l'assistència del que està venint normalment, que és una ronda de les 70-80 persones, un partit de futbol aquí a casa, tret, ja dic, dels partits Sant Cristóbal, Sant Llorenç i Tona, que va ser unes entrades més importants. Aquests 27 punts doncs, són els 27 punts importantíssims de si volem doncs, lograr l'ascens o jugar la promoció, quedant segons. Un ambiciós club Natació Terrassa vol un canvi de cicle i destronar l'Atlètic Barceloneta. Estem parlant de waterpolo. L'equip agarenc està vivint el millor moment dels últims anys, líders en solitari i ja amb 4 punts de diferència sobre el gran dominador del waterpolo estatal. Els de Dani Nart veuen l'oportunitat per aconseguir un gran títol aquest any. L'Atlètic Barceloneta ha estat el gran dominador del waterpolo estatal l'última dècada. Havent conquerit la Copa d'Europa la temporada passada, tot semblava indicar que ningú li podia tornar a fer ombra. Però el Club Natació Terrassa s'ha entestat en fer alguna cosa gran aquest any. Els de Dani Nart són l'únic equip invicte. Han guanyat els mariners els 2 partits de Lliga, són líders en solitari i encara que queda tota una segona volta per endavant, els treuen 4 punts a la classificació. Què explica aquest canvi de tendència? Portem molts anys, estan lluitant, estan allà dalt, però el que sé aquest any jo crec que nosaltres hem trobat que estem fent el joc que nosaltres volem, que s'acosta una miqueta més al que li podem fer mal al Barceloneta i que els fitxatges que hem tingut pues, també ens estan acompanyant a assolir aquest tipus de joc que volem fer. No? L'equip està molt conjuntat, hi ha bon ambient, doncs tot això ens fa estar en un moment excel·lent. No? La clau potser és un procés de construcció, que un equip que sempre té gana, un equip que ha demostrat que durant molts anys s'ha mostrat tan regular, és a dir, és un equip que té moltes coses que dir encara. No? El Barcelona és un gran equip, que ha tingut una lliscada, doncs probablement algú de culpa tinguem nosaltres. O sigui, nosaltres també els hem posat molts dubtes. Quan un equip està ferm, està fort, té molta solvència sempre, ningú el contesta, i arriba un dia que algú contesta, doncs els entren dubtes. L'objectiu del Natació és conservar la primera posició en un any on el format del play-off ha canviat. Les eliminatòries són a 3 partits, des de quarts de final fins a la final, per la qual cosa tenir el factor piscina a favor és clau per optar al títol. El que nosaltres estiguem a dalt, això jo crec que fa també que ja no es vegi la situació que hi havia abans, no? Que els equips pràcticament, entre cometes, renuncien a poder estar més a dalt i tal, sinó que el que jo crec i vull pensar que els altres equips veuen és que el Terrassa està a dalt i si el Terrassa està a dalt, nosaltres també podem estar. Ara el que ens obliga és que no podem fallar, perquè estem primers i no volem perdre aquesta primera posició, no? Llavors això ens crea, ens dona una mica més de responsabilitat i de pressió de que no podem perdre punts. I el fet de que, bueno, que la competició, que el play-off al final sigui 3 partits i que els 2 primers puguin ser a casa nostra és un al·licient prou important com perquè nosaltres lluitem per tenir aquest lideratge de Lliga de Regular fins al final. Toca, però, guanyar aquest dissabte el Club Natació Barcelona a la Nova Escullera, un dels 2 equips que, juntament amb el Natació Sabadell, han aconseguit esgarrapar los punts aquesta temporada. El paper de la dona en el món de la indústria protagonitza una exposició al NACTEC. La dona al món industrial és una mostra de caràcter itinerant la qual visitarà els 26 museus del sistema territorial del Museu de la Ciència i de la Tècnica. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica estrena una nova exposició amb l'eloquent títol La dona al món industrial. Es tracta d'un recull d'informacions, textos, fotografies i vídeos sobre el determinant paper de la dona en el procés d'industrialització del país. La dona al món industrial s'estructura en 5 apartats dedicats a les operàries, la discriminació, esposes i mares, mobilitzacions femenines i emprenedores i empresàries.
L'exposició, feta conjuntament entre el Departament de Cultura i els museus que formen part del sistema territorial del Museu de la Rambla, es fa ressò de processos industrials com del paper a Capellades, del suro a Palafrugell o de la mineria al Berguedà. No hi són tots els àmbits, no s'explica tot el paper que la dona va jugar i juga en aquests processos de canvi social, no hi ha totes les magnífiques imatges i documentació que s'han recollit en aquest treball iniciat ja fa més d'un any, i no hi és tot perquè aquesta exposició vol ser un primer punt de partida, un punt de reflexió, un apunt de diferents pistes i línies de recerca que en el futur s'hauran d'anar treballant i desenvolupant. En un país com el nostre, la indústria, ser industriosos, tenir capacitat de produir i de tenir teixit industrial vol dir tenir capacitat d'exportar, vol dir tenir capacitat de competir en un entorn en el que ens movem amb molt més confort que no si haguéssim confiat el nostre progrés econòmic a altres terrenys de l'activitat econòmica. La mostra descriu les condicions de feina i de vida de la dona en la societat industrial de principis del segle passat i analitza el seu paper fonamental en el desenvolupament de l'economia. També és un recull de les vagues més importants protagonitzades per dones, mostra la divisió del treball per raons de gènere i la discriminació econòmica i presenta el fenomen de la creació d'escoles bressol i de nois i noies a les colònies industrials per tal d'afavorir la productivitat. L'exposició, de caràcter itinerant, visitarà els 26 museus del sistema territorial del Museu de la Ciència i de la Tècnica. Important presència terrassenca a la 7a gala dels Premis Gaudí que se celebra aquest diumenge 1 de febrer. Entre els nominats hi ha produccions rodades a Terrassa com Rec 4, Esnodèxia i Descalç sobre la Terra Vermella. Les televisions locals viuran el lliurament dels premis amb l'emissió d'un programa especial en directe. Terrassa torna a tenir una important presència a la cerimònia dels Premis Gaudí, que aquest any arriben a la 7a edició. El motiu és doble. D'una banda, la ciutat es consolida com a plató cinematogràfic, bàsicament al Parc Audiovisual de Catalunya, on s'han rodat algunes de les produccions que opten a premi. És el cas de Rec 4 Apocalipsis, de Jaume Balagueró, el tercer film amb més nominacions. També és present Esmodèxia, de Marc Carreter, que opta a la millor pel·lícula en llengua no catalana, i Descalç sobre la Terra Vermella, rodada al Mas Viver de Torrebonica i que opta a millor pel·lícula per a televisió. De l'altre, entre els nominats, hi tornem a trobar alumnes de l'ESCAC, l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Destaquen Laura Garcia per Àlex i Patricia Font per Café para llevar, que concursen en la categoria de millor curtmetratge. Les televisions locals viuran amb intensitat aquest diumenge el lliurament dels Premis del Cinema Català amb la Nit dels Gaudí, un programa especial en directe des del Sant Jordi Club, seu de la cerimònia que precedirà l'emissió de la gala. L'especial, produït per la xarxa, arrencarà a les 8 del vespre per mostrar l'ambient d'arribada al recinte i recollir el testimoni en directe dels protagonistes de la Catifa Vermella. Els periodistes Pere Puig, Laura Contreras i Clara Atena conduiran aquest bloc amb entrevistes a artistes, directors, autoritats i responsables de l'Acadèmia de les Arts i les Ciències Cinematogràfiques Catalanes, així com de petits reportatges. Diumenge 1 de febrer, des de les 8 del vespre, el millor del cinema català en directe des de la teva televisió de proximitat. Visca el cinema català! Visca! Amb aquesta informació tanquem edició. Acomidem aquí l'informatiu de Canal Terrassa Vallès, tot recordant la notícia amb la qual obríem aquest informatiu, la dimissió de Carme Labòria com a regidora de l'Ajuntament de Terrassa i també plega com a militant del Partit dels Socialistes de Catalunya després de 34 anys de militància. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda i bon cap de setmana.